Avui és el dia clau de les 3 jornades de vaga general educativa convocades pel sindicat CGT a l'Aragó en suport de l'escola pública. Ahir a l'IES Matarranya, l'Institut de Referència de la comarca, van preparar pancartes i una trentena de professors se van concentrar a les portes del centre en el lema IES Matarranya per una educació pública. En este centre, el seguiment de la vaga d'avui ha estat del 50%. Bueno, las reivindicaciones en realidad han sido en todo momento esa infrafinanciación de la escuela pública, llegando ya al punto máximo que ha sido la oferta de conciertos económicos para enseñanzas no obligatorias, como puede ser el bachillerato o infantil, llegando pues eso, a infradotar a la pública y a caminar hacia una privatización que en detrimento de la educación. Als centres del Matarranya, el seguiment de la vaga ha sigut irregular. Mentre centres de primària com l'Ocra Matarranya o Alifara han obert en serveis mínims, d'altres com l'OCEIP Vicente Ferrer Ramos, l'escola pública de Vall-de-Roures, ha tingut un seguiment pràcticament nul. Més enllà del seguiment, el professorat insisteix que la vaga vol fer visible una situació límit a l'escola pública, denuncien anys d'infrafinançament i alerten d'un gir cap a la privatització del sistema educatiu. Els docents alerten de la situació a les portes de les eleccions autonòmiques del pròxim 8 de febrer. Bueno, tenemos unas elecciones a la vuelta de la esquina, que también es otro de los motivos de dar voz a esta crítica, pensando también en el futuro electoral y en que en esas elecciones también estamos jugándonos cosas como que la educación pública pues no se desmantele. Los convocants alerten que, mentre es destinen milions d'euros a la concertada, els centres públics arrosseguen mancances estructurals i de personal, una situació que, asseguren, acaba repercutint directament a la qualitat educativa que rep l'alumnat. Les mobilitzacions principals s'han convocat per avui amb concentracions destacades a Alcanyís i Saragossa.